havien vingut un grup d'escolars, de primària, de tercer. Una de les activitats que es fa aquí a l'Estruc, que es diu Visitem l'Estruc, el secret de les arts en viu. I el que fem amb aquesta activitat és ensenyar als alumnes les instal·lacions de l'Estruc i conèixer els artistes que estan assajant a cada una d'elles. Depèn del dia. Hi ha dies que tenim artistes de dansa, artistes de circ, hi ha dies que tenim artistes d'arts visuals, digitals... Ells el que fan és conèixer la feina d'aquests artistes, preguntar, inclús hi ha vegades que també poden participar amb ells, i després també el que es fa amb ells és, amb els alumnes, és un petit taller perquè siguin ells es transformin en artistes. L'objectiu d'aquestes visites és que els nens i les nenes s'introdueixin a l'art contemporani. Quan es fa el Visitem per infantil, qui fa la visita guiada és un personatge, que és la Bruixa Tarlatana, i fa que els nens i les nenes busquin la gata Carpi per totes les instal·lacions. És el mateix, només que se'ls fica en un joc, amb el joc de buscar la gata, i amb aquest personatge que als petits doncs, els hi agrada més. També tenim altres activitats, com Enfocant l'Estruc, també dirigit a batxillerats, i després els tallers de circ, els tallers de dansa urbana, dels Brothers Bros, que també han vingut un institut a fer-ho. I després també tenim una part molt important, són els assajos oberts, que instituts o escoles, depenent de l'espectacle que es faci, venen a veure un assaig obert, poden visionar mitja hora de l'espectacle que estan preparant aquests artistes, i després l'altra part, l'altra mitja hora, és perquè s'obri un col·loqui i tant els alumnes com els artistes puguin fer preguntes. No? Els artistes els hi va molt bé perquè també, com estan en un procés de creació, els hi va molt bé aquesta mirada externa, que potser és la primera vegada que tenen, i després els alumnes també, aquestes preguntes que fan, els hi aclareixen molt més el que és l'art contemporani, tant en circ com en música, arts digitals, dansa, etc. Nosaltres som el Marc i la Berta de la companyia Brothers Bros. És una companyia de dansa urbana que fa molts anys estem afincats aquí a Sabadell i a Sant Cugat i a diferents llocs, i vam començar, doncs, la veritat, assajant molt aquí a Ca l'Estruc, i per això donem aquests tallers de hip-hop a diferents instituts i escoles. Avui hem fet un taller de dansa que intentem sempre que els joves coneguin la cultura hip-hop i puguin tenir aquest tastet de dansa i de cultura urbana amb aquesta activitat dinàmica i educativa, no? La veritat és que la cultura urbana, hi ha molts d'ells que la viuen, però a vegades no saben ben bé d'on ve i d'on prové i quins passos hi ha i quins estils. I el que intentem en aquests tallers és que coneguin una mica el que és la cultura, tant en la música, amb la street dance, o els expliquem també les arts gràfiques, i realment doncs, que practiquin alguns d'aquells passos que han vist mil vegades i que ho provin, a veure si els hi surt, i vegin la capacitat que tenen d'agafar el ritme i d'agafar els passos i de coordinació, i una mica com donar-li aquest tastet, com deia el Marc, perquè es quedin amb les ganes de que si realment els ha agradat ho puguin practicar més a fora. La veritat és que ja fa molts anys que col·laborem aquí a Ca l'Estruc fent tallers, i bueno, perquè normalment són nens que estan en una època, depèn molt de l'edat i del curs que vinguin al taller. Per exemple, avui estaven en aquesta edat que són així com que tenen una mica ja de vergonya, i llavors al principi doncs comencen amb aquesta vergonya, però al final és com que voldrien fer una hora més, perquè tenen preguntes, volen que els expliquis un altre pas, llavors quasi sempre la dinàmica és aquesta, comencem captant-los a poc, cridant-los l'atenció amb passos que coneixen, amb coses que a ells els és familiar, i després, a partir d'aquí, doncs ja comencem en una dinàmica d'explicar-los doncs, el que nosaltres els hi proposem. D'una manera molt lúdica, no? Sempre intentem, sobretot ells que són molt joves, intentem buscar doncs, jocs o manera de captar l'atenció d'aquests nois i noies
per importar aquesta activitat, aquest hip-hop, d'una manera lúdica i d'una manera educativa superdinàmica, no? Que ells mateixos, és el que diu la Berta, que acaben, comencen una mica vergonyosos i acaben que volen més, que no volen marxar, que sempre volen... Va, dona'm un pas més, va, dona'm una activitat més, no? Perquè els aconseguim enganxar o intentem aconseguir enganxar-los amb la dansa i amb la cultura hip-hop, que és tan familiar en ells.